I parlem de les nostres empreses, perquè una d'elles opta a un guardó de prestigi internacional. Air, per cert, una de les representants d'esta empresa, va participar en la sectorial que justament, la sectorial citrícola, va convocar a va. Seipasa, empresa líder en el sector de biopesticides i bioestimulants, ha sigut seleccionada als Premis Agro Awards 2017, uns guardons que reconeixen la innovació i els avanços en la indústria de protecció de cultius. Esta nominació als finalistes dels Agro Awards 2017 és un punt molt important per a l'empresa perquè d'alguna forma reconeix tot el treball d'innovació que es fa a Seipasa, especialment per part del seu departament d'I+D+I. Seipasa competís en dos de les 16 categories en una cerimònia que celebrarà el pròxim 30 d'octubre a Londres. Estem, com te comentava, nominats a dos categories, al de producte formulat més innovador i al de millor producte biològic. Un dels seus productes estrella i referent és el fungicida biològic, que opta al premi més innovador i millor producte biològic. Altra de les categories a les que opta Seipasa és la de millor producte biològic, orientat a la protecció de cultius a partir d'un organisme natural. Els Agro Awards són uns premis de reconeguda trajectòria dins la indústria i ja contents i satisfets d'estar nominats entre els finalistes. Esta empresa espanyola, amb seu a l'Alcúdia, du 20 anys treballant en la investigació, fabricació i comercialització d'estos productes destinats a l'agricultura natural i sostenible amb el seu entorn.